del llibre a les nostres plantes. Ja porta molts anys treballant i jo crec que és una de les persones que s'ha més preparades per parlar sobre la nostra planta. Sense més preàmbuls, a començar ja. Gràcies. Bona nit. El teix que li agrada els climes un poquet frescos i humits, aquí feia massa calor per allà i va començar una altra volta a seguir, d'anar cap a dalt, cap amunt. I de fet, avui en dia està sobretot en el nord de la península Ibèrica, el nord d'Europa, però aquí mos queden teixos encara d'aquella època que no van poder fugir, però d'alguna manera van quedar en puestos que estan bé, que encara es mantenen, que encara es conserven, ja prou àvia, fa un poquet de fred, en fi, li va bé. I el teix el tenim ahí. Mos recordo, per tant, aquella època. Però el teix és important també per altres coses que almenys algunes convé que les sapiam. Per exemple, és una planta molt venenosa, molt medicinosa, tòxica. Pràcticament tot l'arbre és tòxic, i a més tòxic mortal. Una persona es menja les fulles, es menja escorfa, es menja el pinyol, la llavoreta del teix, i es mor. L'única part que no és tòxica, l'única part que no és medicinosa, és aquesta envoltura de color vermell, que té una consistència com de moc. De fet, ahir en el coll feia abans moc de flare, perquè queda pegallós, un poquet de pegallós, i és dolça. Però la recomanació és que ningú la menja. No tant perquè pugui ser perillosa, que no ho és, sinó perquè si no ha llevat prèviament el pinyol i se tragar el pinyol, perquè en realitat moriria. És tan tòxic el pinyol que en l'època dels romans, molts dels pobles que es diuen bàrbars, quan anaven a la guerra, per a evitar els guerrers ser capturats en una batalla i després esclavitzats o torturats, portaven una bolseta en llavoretes de teix. De tal manera que si perdien en la batalla, ràpidament agarraven una llavoreta d'eixa, se la menjaven i es morien. I d'aquesta manera li llevaven al guanyador l'èxit de portar captius o portar esclaus després de la batalla. Tant era així que Juli César, l'excel·lent general romà, quan conta, que a més és un excel·lent escritor, quan conta en el seu llibre La Guerra de les Gàlies, algunes de les batalles, en una d'elles almenys, lluitant contra els belgues, una tribu dels belgues, els eburons, diu, se lamenta i diu, vaig guanyar la batalla, però quan anava a agarrar a Catibol, que el rei dels eburons, no vaig poder agarrar-lo en vida perquè s'havia emmedicinat, s'havia envenenat amb llavors de teix que portava, menjava i moria. Però no sols té, diguem-ne, aquesta importància històrica, n'ha tingut encara més importància històrica en una altra època més avant, en l'edat mitjana. Retrocedim un poc. En l'època dels romans, per exemple, que he comentat, la gent, quan anava a la guerra, quan anaven a matar-se, doncs mataven generalment en trossos de ferro, que són les espases, o bé llances d'un o l'altre. Però això de disparar en arc era algo molt ineficaç, no servia. Per què? Perquè la fusta que s'utilitzava per a disparar en els arcs era fusta de quasi tots els arbres, que si tenses massa la trenques. De tal manera que, per exemple, no podien disparar a Xina. Això que es veiem en les pel·lícules de romans i que tal, que disparen a Xina, això és fals. Era impossible. Se disparava en aquella època a Xina. No cal, clar, disparar a Xina, i ja ho sabeu, si algú ha jugat alguna volta, això ha ventat res, n'hi ha un li cau i li peguen el peu, i l'altre ve, ai, ja s'ha pegat en el peu, i va en l'espasa i el mata. El qual arc és una autèntica pèrdua de temps, això no té trellat. Si damunt, quan arriba l'edat mitjana, els guerrers, els cavallers, se posen carregats de ferro en una corassa, doncs home, si li dispares a Xina i li cau i li pega peu, doncs potser el mates però de risa. Perquè el que és matar-lo en la fletxa, no hi ha manera. Tot això es va inventar una arma terrorífica per a l'època, que era la ballesta. I la ballesta el que havia era un armassó de ferro, un suport de fusta, un armassó de ferro que eixa sí que podies tensar-lo moltíssim. He dit que a banda dels arbres i dels arbustos també hi ha lianes. I una liana ben abundant en els nostres boscos és l'arítjol o sarsaparrella, o sarsa o parrella, que li diuen en molts puestos també, la sarsaparrella, que de la qual, el fruit de la qual servia en una època per a fer un refresc, la sarsaparrella, que es bevia el que ara avui dia és Coca-Cola, per exemple, aquest tipus de coses, fa 50-60 anys en molts puestos es bevia molt de gust la sarsaparrella, una beguda refrescant, dolça, agradable, i a més en propietats medicinals. Per tant, tenia moltes més virtuts que les begudes que tenia per prendre mare.
Aquesta planta, com veu, és una liana que s'enrama, que pot enramar-se, mireu les punxes, que serveixen tant per enganxar-se en les rames dels arbres i anar pujant i buscant la llum sense tindre que fer, sense haver de fer un tronc fort, sinó que a més també aquestes punxes van a servir com a dissuasió per a herbívors, per a que herbívors no se mengen la planta. Mirem el problema tan terrible que tenen aquí les plantes. Hem dit que hi arriba un moment de l'any en què l'estrès hídric, la falta d'aigua, és terrible. I les plantes inventen estructures per a evitar perdre aigua. Fulles xicotetes, per exemple. Conjunts atapeïts, com els boscos. Però és que a més tenen un altre perill, que no solament la pèrdua d'aigua, és que vaig a un animal, li pego un mos i s'enduga mig quilo de vida, mig quilo de planta, que li ha costat Déu i ajuda aconseguir-la, perquè hi ha molt poqueta aigua. Per tant, han de defensar el que és el seu cos vital. I per això moltes plantes nostres estan carregades de punxes, com altres estan carregades de venenos, són medicinoses, i altres estan carregades d'olors, d'essències, que realment són substàncies que desagradables, que fan desagradable al paladar allò que els animals van a menjar-se, i per això no s'ho mengen. Tracten de dissuadir-se als herbívors, d'evitar que se la mengen, o que almenys que no se la mengen d'un mos, s'enduguen mitja planta. Per això aquí no tenim herbívors grans, entre altres coses. Han sigut, hi ha pocs, hauria pocs per a sòpia, no s'han sigut d'estèmia fermorada, però en principi n'hi hauria pocs, això no és la sabana africana. La sarsaparrella, per tant. Passem una liana. Una altra liana, el lligabosc o la mareselva. T'imagina el lligabosc o mareselva, que ens indica molt clarament que lliga el bosc, que és la mare de la selva, la que fa el conjunt tupit, impenetrable, pràcticament impenetrable, moltes voltes autènticament impenetrable, als humans, a molts animals, i tracta de fer-ho també al vent. Ja ho hem comentat abans. Abans, hi ha unes flors tan precioses, tan boniques, la mare selva, lligabosc, o en alguns costos també li diuen xuclamel, en molts altres li diuen xuclamel a aquesta planta, perquè les floretes per darrere xuples fan el gustet dolcet. Passem a la següent. També tenim arbustos, com les cireretes de pastor o el garbuller. També comestibles, fa un fruit comestible. Un parent d'esta planta és el ceroler o soroller, que fins fa millor 20 anys encara es cultivava i la gent s'ho prenia, a més en aquesta època, fa un mes o dos, eren fruites de la tardor, que ara avui en dia pràcticament s'han perdut, no són comercialitzables i demés, però són fruites sabroses, nutritives, en propietats, vamos, o sigui, fruites que és una llàstima, diguem, que hagin perdut ja els sabors que ens recorden, pues, altres coses que no són únicament les comercials. Esta planta a voltes és atacada també per insectes que depositen en el fruit els ous. I la planta reacciona, com hem vist abans en l'auró, formant unes agalles que en aquest cas tenen la forma eixa, com si fossin cabells, com si fossin una cabellera. Durant molt de temps, i encara molta gent ho fa, existia una espècie de creença, i segueix existint, de que les plantes vos indiquen en les seues formes per a què serveixen. No, que es diu la màgia simpàtica. La gent pensa que la forma de la planta està dient-nos per a què la podem usar. La major part de les voltes això no és cert, no va. Per exemple, en aquest cas, al vore això ple de cabells, una espècie de cabells, hi ha hagut gent que ha dit, mira, però això pot servir-nos, si tenim calvície, pues per a llevar-nos la calvície, evidentment. T'has de prendre això i catacroc, i esperes. Mos fa gràcia, però existeixen moltes així, vull dir. Si hem trobat una planta que se clava dins de les roques i trenca les pedres i tal, diu, home, una planta trenca pedres, i quan tinc pedra al renyó, si està trencant d'aquesta muntanya, pues, no va trencar amb mi la pedra que tinc aquí. Pedra que tinc, que tens la... O si té la forma d'un fetge, diu, home, pues, si té la forma de fetge, pues, jo ara que porto uns dies que no, pues, me prendré la planta aquesta, la hepàtica, i me curarà. I si no, prendré a nous, perquè com tenen forma de cervell, doncs mira, quan demà tinc examen de matemàtiques, me prendré a nous i ja provaré. És a dir, uno pot associar formes vitals a propietats. La major part de les voltes, això és fals, però a voltes, curiosament, ha resultat. I probablement hi ha una medicina que
quasi, quasi posaríem el foc, que tots nosaltres l'hem pres alguna volta, l'origen de la qual està en una equivocació a l'expressió d'aquest tipus. Us contaré una xicoteta història. Quan la gent viu al costat dels marjals o dels aigües pantanoses, lo normal és que tinga febre. Hi ha moltes, hi ha mosquits, per exemple, que produeixen el paludisme, la malària i tot allò, i uno té febre i febre i febre, continuament està malalt i tot això. És la malaltia típica dels llocs pantanosos. Això ho sabien els humans des de temps immemorials. El que passa és que alguns van pensar, van dir, anem a veure, aquí tots tenim febre i estem malalts, però aquí enmig de la marjal creixen uns arbres, els sauces, els salses, que xeto, les toques i no tenen febre. Clar, nosaltres un dia sabem que els arbres, les plantes en general, no tenen un mecanisme febril com nosaltres. Evidentment no tenen febre, no poden tenir febre, mai. Però per a unes persones que encara tenien el pensament, diguem, científic, no format, un pensament encara màgic, dic, aquí anem a veure, este astro no serviu, jo també, jo tinc febre i este no en té. Algo tindrà ell que li lleva la febre. Els arbossos, que encara, encara estan en fruit, ara ja un poquet mauret, no? Però és una fruita també perduda de la tardor, ara comença a recuperar-se un poc, ja comença a vendre-se otra una altra volta. És una planta esta de la família del llorer, mirem les fulles com el del llorer. Una planta que també m'ho recordo que en altra època aquí plovia algo més. És una planta que busca llocs ombrívols, frescals i humits. Té la fulla massa gran per viure en les solanes, per exemple, o per viure en l'Alacantí. Això no hi ha manera de trobar-lo, has de pujar-te com a mínim a Cabeçó, al Maimó, a la Carrasqueta, a la Teixereta. Però és un lloc esperant trobar-la. Fa un fruit gustós, agradable, bonic inclús, que té, tot i això, un xicotet problema. I és que, si madura massa, si se'n passa del madur, el sucre que té, perquè és dolça, fermenta. I al fermentar el sucre passa a alcohol. I si te'n prens uns quants, és que si te'n prens molt d'alcohol, o sigui, te'n petes, te'n borratxes, no sé com es dirà aquí, te'n borratxes, agarres un pet com un caria. És la... De tota manera, se pot saber si els arbossos estan massa madurs per a no pujar al monte a agarrar-los, o almenys en Mutxamel, per exemple, fan així, perquè observen els ramats, els ganaus dels pastors, i si les cabres baixen borratxes, ja no falta pujar. Però llavors baixen els cabres, no baixen a agarrar els cantant, però com menys, traca-traca-traca-traca-traca-traca-traca-traca, perquè els arbossos estan massa madurs, tenen alcohol, se'ls mengen perquè estan molt gustosos i, evidentment, s'empeten. I el pet este que s'agarra, la borratxera esta que l'agarra, a més, no és una borratxera graciosa, per dir-ho d'alguna manera, és una borratxera pesada, mal de cap, mal de panxa, baixa, és fatal. O sigui que si estan massa madurs, però almenys no en mengeu massa, no en mengeu massa. I també una altra planta de la qual també se fa un altre licor. Este és l'aranyó, també ho trobem aquí, un arbust, en el bosc nostre. És de la família de les prunes. Mirem la teleta aquesta blanqueta que si li passa el dit, com les prunes, és aquí del Marques. Però bé, esta és l'aranyó i en esta se fa el patxaran, la beguda, diguem, nacional navarra i basca, el patxaran. Esto en aiguardent és el que fa la beguda aquesta. Este és el guardallop, perdó, l'espantallop. Es diu així l'espantallop, un altre arbust del bosc nostre. Es diu espantallop perquè aquesta llegum que té aquí, les llavoretes de dins se desprenen i tot el conjunt actua com si fos un sonall. Fa xac, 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 xac. És així que es meneja el vent. Quan fa un poquet de vent, això seguida meneja i fa soroll. I la gent pensava que aquest soroll era suficient per espantar els llops. I d'ahir el nom. La planta tot i això molt bonica, és la flor, i el fruit també molt graciós, un flanc encara més que el que tenim ahir en la foto. És una planta curiosa, no n'hi ha massa, no n'hi ha massa, però n'hi ha, però n'hi ha. Passem. Si la pluviositat no és suficient per a, diguem, mantindre un bosc autèntic, el que se dona és un bosc en miniatura, que és una màquia. Una màquia que és un conjunt vegetal poblat sobretot per arbustos grans, densos, que permeten inclús amagar-se les persones d'ahir. De fet, el dia que vaig fer la foto, jo donava en aquesta època primer de debut, hi havia un bon grapat de xiques i xics de xecurs i estaven per aquí, i no se veuen, s'amaguen la mar de bé. De fet, de la paraula màquia, que és una paraula italiana que designa aquest tipus de formacions vegetals, ve la paraula maquis, que vol dir guerriller, que s'amagaven darrere i... La màquia. En la màquia tenim com a plantes... Passem? Sí?
més representativa és la mata o llentiscle, una planta habitual, fàcil de trobar, per aquí, per les muntanyes de per aquí, que, com a cosa curiosa, direm que té una resina en les rametes, que podem mastegar la, la rameta i treure-li la resina, que és molt bona per a enfortir les genives. També s'ha utilitzat per a donar-li bon sabor a l'aigua de les cisternes, des del jus, d'ahir que en alguns llocs se li diga mata de pou. Mata de pou. Passem. I família d'esta mata de pou, la conyicabra o cornicabra. Per què té aquest nom? Evidentment, per esta agalla, perquè no és un fruit, no és el fruit són unes boletes encarnadetes, esta agalla, que és també el producte de la picada d'un insecte que ha depositat allí els ous, i llavors la planta reacciona i forma aquesta espècie de banya de cuerno, de banya de cabra, de cornicabra, deia el nom, de cornicabra o conyicabra, que realment en l'interior d'aquesta agalla hi ha pues, mils i mils de petites mosquetes, xicotetes, més xicotetes que un mosquit. De tal manera que quan maura, per dir-ho així, la galla i es trenca, s'obri, es partix, escampa com si fos una pluja de cendra, de caiguera, i són els milers i milers de mosquitetes blanquetes, vamos, de grises més bé, més que blanques grises, que donen un aspecte com si estiguera plovent cendra del cel. I està plovent cendra d'aquí, d'este arbre. No és cendra, són els mosquitetes que després s'acoplaran, tornaran a picar un altre broc tendre d'esta cornicabra, i tornarà a reproduir el cicle de formació de les agalles, aquesta és forma de banya de cabra. I també el coscoll o coscolla, que aquí l'important, diguem, o el que he volgut fotografiar no havia sigut tant la bellota, que ja la coneixem, la de la coscolla, que és com la de la carrasca, però amb punxes en la cúpula, i les fulles també punxoses, la coscolla o bellotera borda, o coscoll, sinó el que volia assenyalar aquí és una altra agalla importantíssima, esta, des d'un punt de vista comercial, almenys en una època, un altre producte de la picada d'un insecte, però que té la curiosa característica de que això s'utilitzava per a fer un tinte, un tint, una tintura, que en una època, l'època romana, era importantíssima. D'aquí s'extraia el colorant més preuat, quasi més que la púrpura. Llavors, quan un senador romà, per exemple, volia manifestar el seu poderío, la seva toga tenia les vores encarnades, i aquestes vores, la primera tinció era amb púrpura, però la segona, com es deia, la túnica vistinta, havia de ser en grana, grana, que era esta tinció obtinguda d'este Kermes, que era el nom que rebia aquesta galla. De fet, aquí, hasta el segle XVIII, molta gent se n'anava, molta gent inclús d'esta comarca, se n'anava, abandonava molt l'agricultura i se n'anava a buscar kermes quan ja s'havia acabat aquí, fins i tot a Extremadura, per a comercialitzar-lo, a part que s'inventaren les tintures, les tincions artificials. Hi ha un passatge inclús referit a això en aquest cas, però que tota la contornada està feia el mateix, de Cabanelles, un escritor valencià de finals del segle XVIII, que parla d'això, es lamenta de que hi hagi camps abandonats perquè la gent preferix anar-se'n a agarrar kermes, grana de kermes, d'ahir el nom kermesí o carmesí, per a comercialitzar-lo, perquè d'ahir traiem molt més que de cultivar les coses de l'agricultura. Si anem ja a puestos, diguem, més castigats, trobarem una palmera molt curiosa, l'única palmera europea, una palmera enana, però no enana tant perquè no creixi, sinó perquè sol créixer cap avall, amagant-se de la pressió dels humans. És una palmera tímida, diu la Xina. De fet, el nom llatí, Camaeros humilis, humilis molt indica que és molt humil, i que si la molestes, si la destorbes, en compte de créixer per amunt, creix per avall, de soterra. Això fa uns dàtils, dàtils de rabosa, que es poden menjar però són molt aspres. I també fa, un altre cor que és anem a dir el cor de la planta, la mèdula, el que hi ha en el centre, el tendret, ahí, que és el margalló, que es menja, és comestible, avui en dia inclús se comercialitza, palmito, que li diuen, en castellà. I això es comercialitza, està molt sabrós, molt bo. Esta és l'única palmera europea, l'única. Totes les altres palmeres, les més abundants avui en dia, fins i tot el palmeral d'Elx, el d'Oriol o d'Alacant, són palmeres africanes.
i palmeres de jardins i parcs jardins són palmeres americanes, palmeres japoneses, però l'única nostra, el margalló. I en aquestes fulles també s'ha fet la llata, un material, una matèria prima per a fer cabassos, sàries, coses que també se feien a voltes en espart, se feia també en les fulles del margalló. I la rapa, una altra planta que creix enganxant-se. Se diu rapa perquè creix aquesta espècie de... no sé si és... S'ha desenfocat un poc, perdoneu. Té, com veureu, en les fulles, una espècie de ganxers que li permeten enganxar-se, evidentment, a les altres plantes, pujar, aparentment, diguem, ascendir i aconseguir més llum, evidentment, sense necessitat de fer un tronc gros, resistent, fort. S'aprofita de les altres. És una espècie de semiliana, no arriba a pujar massa, però sí que s'enganxa, i també, sobretot, en les parets de pedra, en els marges de pedra, la trobarem molt. Si li passem la mà, enseguida mos arraparà. Això fa uns fruits que en una època s'utilitzaven per a tenyir, i sobretot també per a donar-li color al vi. Quan el vi era massa claret, a voltes li posaven un poquet de boletes estes que li donaven un color un poquet més fosc. Llavors, com l'incendi, sobretot crema allò de damunt, i per baix del sol de terra, als 10 centímetres ja pràcticament el foc no calfa, té mal cas i la mateixa temperatura, les plantes que tenen cebetes baix poden sobreviure al pas de l'incendi, i després de l'incendi rebroten amb molta facilitat. Aquesta és una planta d'eixes, trau-la del bulb, trau-la seguida a la rama i trau les flors. Tenim una altra similar a la vora dels camins, que creix per març, se diu també vareta de Sant Josep, perquè si mireu les imatges de Sant Josep en les esglésies i demés, sempre va en una rameta d'aquesta planta, la vareta de Sant Josep, una planta molt coneguda, molt habitual en tota la mitologia, tant la grega com la jueva, com la cristiana, vareta de Sant Josep. O la lletrera que creix també, encara que aquí és un pedregal el que hi ha aquí, però és una planta que creix molt, esta lletrera, esta en concret, al costat, en les zones on han hagut incendis. És una planta venenosa, una planta que, ja la coneixeu molt, fa una espècie de llet, de làtex, de substància viscosa, que produeix picor, que produeix... si te la prens. Si per suposo alguna volta toqueu aquesta llet, no vos toqueu mai l'as, els ulls, la boca ni res d'això, perquè produiria immediatament una inflamació relativament forta. Esta és de totes les lletreres la més gran, la més voluminosa, la més... quasi té un tronc lignificat, quasi arbustiva. Les altres que trobem als bancals solen ser més xicotetes, no arriben a tindre la consistència que té esta altra. El romer. Entrem ja en un altre territori. Entrem en un altre territori caracteritzat per plantes oloroses. Aquest territori, per dir-ho així, ja no és el bosc, ni és la màquia, és la brolla. La brolla, format per arbustos, molts dels quals són o bé punxosos o bé olorosos. I el romer és un d'ells. El romer és una planta importantíssima perquè reuneix tant aspectes d'interès botànic com també d'interès medicinal, culinari, fins i tot mitològic. Anem a detindre-nos alguns aspectes. Per exemple, la fulla. La fulla, com veurem, és molt xicoteta, molt estreteta, verda per la part de dalt i blanca per la part de baix. Com sempre en la natura, sempre hem de preguntar-nos per què és verda per dalt i blanca per baix. Verda per dalt per a rebre el sol, allà està la clorofila, i fotosintetitzar. I allà dalt també té una protecció d'una capa com si fora de cera, que és la fa impermeable per a no transpirar. Encara que li pega el sol i escalfe, no transpira, és impermeable. I on té, diguem, els forats del nas? On té els forats a través dels quals intercanvia gasos? Per exemple, intercanvia també o pot perdre vapor d'aigua. Este baix. I baix no fa falta que siga verd, no fa falta que tingui clorofila perquè no li pega el sol. I els estomes, els forats d'aixòs, estan situats allà baix. Estes plantes, per tant, són una mostra claríssima, una mostra també molt perfeccionada, de planta adaptada a la secora, a la secada, a la sequia. I per tant pot viure i poble els nostres montes la mar de més. Però altra cosa important, les flors. Mirem les flors, mirem la de l'extrem aquell, la d'allà. Mireu que té una forma molt peculiar, té una espècie de llavi. Vaig a córrer això, un poc.
Si veu millorar, una espècie de llavi, una cassoleta així, i uns estams que peguen la volta, et fan un arc. Els estams i el pistil et fan una espècie d'arc. Això és una trampa. Tot això és una trampa, però una trampa que no és mortal ni és perillosa per a l'insecte que vaig a anar allí. Però encara així, diguem, és una trampa en el sentit que senyala exactament un camí i obliga a un insecte, en aquest cas una abella, a que faci determinades coses. Eixa flor té unes marques, i eixes marques són com els senyals de la carretera o les balisses de l'aeroport. De tal manera que un aviador quan va veu eixes ratlles i sap com ha d'entrar en l'avió, en quina inclinació, en quina velocitat, en quina direcció. I eixes marques li indiquen clarament a l'abella com ha d'entrar en la flor, per a trobar evidentment un premi, que és el nèctar que hi ha al fons, l'au i el sucre que hi ha al fons, que és el que va buscar l'abella per a partir d'ahir fabricar la mel. Però clar, quan entra ell, i parla d'una de trampa, perquè tropeça involuntàriament en una espècie de palanqueta, com si fos la porteta que ha d'espentar, i al espentar això, immediatament fa que aquesta espècie d'art, aquest estams o aquest pistil, caiguen sobre l'abella. I caiguen de tal manera tenint la llargària justa perquè li toquen el tos de l'abella, que el tos de l'abella és pelut. De tal manera que al caure, si lo que, quan ha entrat és l'època en què han madurat els estams, la part masculina de la flor, el que cau damunt de l'esquena i li toca ahí és l'estam, i el polen, els anells on estan les cèl·lules sexuals masculines, se li quedaran enganxades a l'abella en el tos. Si mirem la que hi ha aquí, té uns punters groguets, no sé si es veuen bé, el pi, quan es crema, és com si fos un barril de trementina, una gota de trementina que va blum, explota, abans inclús d'haver-se cremat la copa, o les pinyes enceses, no se cremen tranquil·lament, no, salten enceses en totes direccions, perquè tracten d'escampar l'incendi. D'ahí que molta gent mos oposem a que les repoblacions se facin indiscriminadament en quantitats extenses amb pins. Hauríem de mesclar les coses i afavorir que la natura avançara al seu pas per arribar als conjunts vegetals que anomenem boscos o que anomenem màquies, però no als conjunts dominats pel romer, dominats per altres, que solen ser molt horrorosos, molt bons, molt grats, però que ells ja se buscaran la vida, com el que diu, però no ho afavorim nosaltres perquè el que afavorirem seran sempre incendis. Junt al romer apareixen plantes realment esplèndides, molt boniques, com l'estepa, l'estepa blanca, que se li diu a esta, que fa una flor rosa, preciosa, i curiosament la següent, que és, se li diu, curiosament, vols passar, l'estepa negra. I clar, curiosament, i dic, bueno, per què l'estepa blanca aquella i aquesta estepa negra, si aquesta té la flor blanca? Perquè les flors d'esta planta duren poc, duren un dia, no arriben ni un dia. I com a floració, diguem, pues duren un període curt, a millor 15-20 dies, traient flors, cada de les quals dura, no arriba ni un dia, pel matí ixen i per la nit. Per la nit, a mitjan esprà, zoom, s'han caigut d'espetes, de tal manera que si algú vol fer algun regal, que no se li ocorrisca regalar estepes, perquè anirà això i li entrarà una rameta, perquè jo no li reia res, o si la poso aquí, però igual, és una rameta i que no fa res. Però clar, la idea, la qüestió és, per què a aquella se li diu estepa blanca i a estepa negra? Doncs perquè la nostra col·lectivitat, en conjunt, funciona d'una manera intel·ligent, som humans, i mos fixem en allò que és més, realment més rellevant, més important. I fixem-nos bé, que aquí les fulles, que és el que es manté la major part del temps, són clares, són blanquinoses, en comparació a les fulles d'esta altra. D'ahir que aquelles siguin estepa blanca i esta siga estepa negra. Perquè el que més perdura en la visió de tots són les fulles. Les flors no són efímeres. No suficient, no pesen lo suficient per donar-li el nom. De manera que si en la major part de l'any que això no està, la flor no està, si això li diguen estepa blanca, estaríem confonent-nos i parlant de l'altra estepa. Quan això seria el correcte estepa negra. Passem. L'herbeta de la sang, que se li diu a aquesta planta, és una altra planta també abundant junt al romer i a l'estepa, i es diu herbeta de la sang. Té propietat, que es diu antigament, de rebaixar la sang. Quan un té la sang
perquè l'expressió, el terme és molt popular, espesa o una sang bruta o així, aquesta herba servia per a fer disminuir la pressió sanguínia, fer la sang més neta, per entendre-vos, herbeta de la sang. La següent, l'argilaga o angilaga, aquí li dieu? Angilaga, veritat? Angilaga, abundantíssima, junt al romer, una planta que trau les flors, a més, en ple hivern, quan en el centre d'Europa tot està pelat, els arbres sense fulles, no hi ha una herba ni una flor, per supost, uno se va als montes de Moratros i se troba tot florit, preciós, en gener tal, està allò que és un esclat de colors, i una de les marques colors són l'argilaga. Una cosa que ens indica clarament que nosaltres no tenim una vegetació com la de la resta d'Europa, tenim una vegetació mediterrània, que és diferent de la d'Europa del centre i del nord, Tenim la vegetació d'Itàlia, la de Grècia, la nostra, evidentment, la del nord de Barroc. Pues bé, aquesta planta té algunes peculiaritats que convé remarcar. La primera, no té fulles, o les té tan menudetes que no les veiem, però en el cas és el mateix. Vull dir que ha reduït tantíssim la superfície de les fulles per a evitar la transpiració excessiva, que ho va concentrar tot en fer-ho ja, diguem, directament una espècie de con que acaba en punxa de més, la qual cosa, dues funcions. Estalvia aigua perquè tens poca superfície i, a més, com que punxa, dissuadeix els herbívors que li peguen un mos, perquè se deixarien allà la llengua, se deixarien tot. Està, això punxa. Però una altra cosa curiosa és que són les flors. En llatí, el nom científic de les plantes, per aclarir-se tots els científics de tot el món, pues a les plantes han dit, bueno, no anem a dir-los com li diuen en anglès, com li diuen en francès, com li diuen en català, no, no, anem a dir-li en llatí, el nom. I sempre les anomenen en dos noms llatins. El nom d'aquesta planta és Ulex parviflorus, vol dir que és una ulex, per tant, una planta de la família de les argilagues, en general, que punxen, que no tenen fulles, o aparentment no tenen fulles, etc. Però, a més, parviflorus. I què vol dir això? La paraula parvi, parvus, sabeu què vol dir? Xicotet, són els parvus, l'escola. Parvi vol dir xicoteta, parvi florus, de flor xicoteta. Per tant, moltes vegades els noms científics, igual que els noms populars, són molt il·lustratius, molt bonicos, convé recrear-se en ells, pensar sobre què volen dir. Perquè de tots els ulls, de totes les argilagues que hi ha en el món, la nostra és la que té la flor més xicoteta, per això li diu parvi florus. Si ja la cosa se degrada molt més, el que tenim és una timoneda, en timonet, el timó, timonet, frígola, té diversos noms, aquesta planta, tomello, que ocupa extensió relativament gran, sobretot ja per avall, ja en les solanes o en les zones molt degradades o molt cremades o molt socarrades una volta darrere l'altra, o per suport ja en l'Alacantí és la formació dominant. Aquí en la falla de Castellana del Collà ocupa zones marginals, molt solejades i demés. Aquí tenim timó, sobretot, el timonet, el timó, en el qual és una planta medicinal, és una planta de fulla xicoteta, olorosa, totes aquestes característiques de la família del romer. I encara que aquesta, no sé si arriba aquí aquesta planta, és un timonet especial, volia dur-lo perquè vegeu que fins a quin punt poden ser boniques les plantes que tenim, les plantes que tenim com aquesta. Aquest és un timonet especial que és el cantagüeso. Cantagüeso que li diuen timus, que vol dir timonet, longiflorus, que vol dir de flor llarga, veieu quina flor especialment llarga, en la qual evidentment només que un grup d'insectes poden arribar ahir a aquesta flor i xuflar, perquè han de tindre un pico llarguíssim per a posar-se aquí damunt volant i junts, agarrar-se aquí baix i tocar el... I mentre estan tocant en el cap, toquen l'estam i se carreguen de polen i després van i fan el mateix trànsit en el pistil. Però aquí no serviria una abella que entrava en el romer, ja no serviria aquí. Hauria de ser un altre insecte, per això tenim, com que tenim tantes plantes diferents, tenim tants insectes de diferents. A voltes, quan uno va a fer fotos a la natura, la major part de les fotos li deixen fatal, i este és un cas. Si haveren de donar un premi a la pitjor fotografia, per això s'enduria un dels primers, una fotografia horrible. Està feta per mi, les altres també, però aquesta també per mi. Per què la posa jo aquí, aquesta fotografia? Una part per a reflexionar sobre que fotografiar la natura, i més quan està molt bé, sobretot en animals, quan hi ha animals per mig, és difícil, és costós, és laboriós, i la major part de les voltes, encara que després només que te queden les boniques i les que es presenten, realment
fas un mànec de pegar de bacs i fas autèntiques birries com esta. I per què tractes de traure quan estan les plantes animals també, si pot ser? Perquè a voltes són molt il·lustratives les relacions que mantenen. Hem vist el cas abans de l'abella entrant del romer i com al vore l'ahir els punters podien parlar del pol·len, de la transferència de pol·len, etc. Eixe dia també vaig veure una abella damunt d'esta planta que és la perpètua, li diuen perpètua, és una planta que aguanta molt de temps, la talles i la tens en casa, a més és una planta absorbe olor, que la posen en un lloc on faci un olor que no t'agrada i ja s'encarrega de xuclar aquest olor, bé, eixes coses. Però en fi, la qüestió és que eixe dia l'abella estava damunt de la flor i naturalment me'n vaig anar ràpidament. Era ja l'espareta caiguda, feia un poc de vent, la planta estava en un lloc un poc inaccessible, total, que no vaig poder ni ajustar i me vaig dir este birria de foto. Perquè, clar, el que volia veure era, fins a quin punt, després de la fotografia, se podia, diguem, estudiar de quina manera aquesta abella estava actuant sobre la flor. En aquest cas seria que probablement que tindria en les pates algun coixinet a pegallós que al passar per damunt de la flor se li quedaria el pol·len i al anar-se'n una altra transferiria el pol·len d'una flor a una altra. En aquest cas el tos no seria pelut i el mecanisme de transmissió seria així altre, no seria una abella que entrara en el romer, seria una abella que xuplara nèctar d'aquest tipus de... Fer estudis d'aquest tipus. La qüestió és que faig la foto, però curiosament l'abella se queda quieta, i això és molt estrany. Les abelles ràpidament arriben al lloc, xuplen i se van a un altre, i el fotògraf va darrere pegant-se pacs, bum, foto mal feta, bona abella, que en un moment, bum, la quadra. Però normal, és que vas tu, i aquella escapant-se. Però aquest dia, curiosament, l'abella es va quedar quieta. Mira, gràcies, després parlarem, l'abella i jo, i curiosament, vaig aprofitar, com tenia cor que ja, quan anava a apretar, que a més passa això, és quan l'abella se'n va i ja ix pues, el cel, una pedra, un poste de telèfonos, i ja no saps després la foto el que estaves fotografiant, perquè l'abella se n'ha anat, i vaig fer aquesta foto també sense ajustar, i una altra foto horrible, com a foto horrible. Observem algo, en la pateta de l'abella, no sé si vaig ajustar-la un poc més, se veu una coseta de color taronja, no sé si s'arriba a veure, i una abella pues, tan tranquil·la, com sempre. Tant la larita, ara esta flor, la larita, a l'altra i a l'altra i a l'altra, fins que, ui, esta no és. Plum, l'empoma l'abella, l'aranya, pica, mata, li tira dins una substància, ja sabeu que les aranyes no devoren a la víctima, sinó que li tira dins una substància que la desfà per l'interior, per complet, i després xucla tot el suc. De tal manera que queda al final, diguem, l'escorfo de l'insecte. L'insecte no és decorat mai per una aranya, és... Pots passar al següent? No és devorat, sinó que és, diguem, se li ha extret tota la substància vital i queda els restos, queda l'escorfer. I efectivament, aquí tenim ja, diguem, la situació del crim, d'alguna manera. Està malament, ja estic ja en una altra posició, agarro una canyeta, l'abella evidentment està morta, està seca, està per al retiro. Aquí està l'espai buit que ha deixat l'aranya i allí està l'assassí corrent, escapant. Tenim per tant l'escenari del crim, tenim tot, per tant encara, diguem, la foto no serà bona, però potser el conjunt, la seqüència, el que ve a indicar-vos és que no fa falta, com el que diuen, anar-se'n a la sabana africana o al Canadà salvaje i misterioso o a la tundra. Aquí, a costa nostra, tenim una natura tan viva com per allà, com la que me'n mostren els documentals, on les relacions són tan dramàtiques a voltes, però tan subtils a voltes, que mereixen tota la nostra atenció. L'únic que hem de mirar, d'ensenyar-nos a mirar. Estem rodejats d'autèntiques meravelles. Ara el que falta, diguem, és educar-nos amb nosaltres mateixa per a saber apreciar tot allò tan bonic que tenim. I en això, diguem, acabem. Si voleu fer alguna pregunta, doncs, si us interessa, doncs, estaria gustós de respondre-la. Si algú vol fer, per suposar, alguna pregunta, intervenció, opinió, el que siga... Perdona, molt breu. Sí, et faré enviar, sí. La situació actual de la zona esta és la mateixa o ha variat respecte a
fa mil anys, per exemple, o fa centenars d'anys. Centenars d'anys ha variat més encara que fa... Vull dir, ha hagut algunes coses que han impactat molt aquí. Una va ser l'inici de tot el que va ser la revolució industrial, que va necessitar molta energia, i una de les energies que va utilitzar molt va ser la del carbó vegetal, en el qual això va devastar terriblement els montes nostres, perquè el millor carbó vegetal era el que es feia en carrasca, en el qual la gent no solament tallava la carrasca, que després l'havien deixat rebrotar, sinó que l'arrencava de soca per a fer carboneres i fer carbó. Quan, diguem, recentment, primer, per una part, la gent ha pres consciència del problema de deforestació i de canvis brutals en la natura. Per altra part, he vist que això no solament era una qüestió estètica, paisatgística i demés, sinó que a més podia afectar a que al no haver una cobertura vegetal, per exemple, les pluges són més escasses i sobretot, quan venen, arrastren sol de terra i ens fan tot un desastre. És a dir, comencen les arramblades, els arrossegaments, la desfeta dels montes i la invasió de terres d'aquest tipus, fins a les ciutats. Per exemple, en casos com Alacant és dramàtic perquè ja contínuament baixa tal quantitat de fang en les avingudes que entonces embossa totes les clavegueres i comencen a haver problemes tremendos, amb la qual cosa l'única solució és tornar a repoblar, a reforestar el monte. Afortunadament, en ajuda de tot això ha vingut la conscienciació general, la sensibilització major de la gent i de les autoritats i de tots, i després el que ha hagut altres fonts d'energia que és substituït al carbó vegetal, com ha sigut sobretot el gas, el butà, l'electricitat i demés, el qual podem tindre tots avui en dia energia dins de casa, en les indústries i demés, sense recórrer al carbó vegetal, en el qual ja no falta destrossar el monte per a... El que passa és que a voltes s'han fet polítiques inadequades i s'ha propiciat la repoblació en pins pensant que, bueno, carbó no necessitarem, però necessitarem molta fusta, perquè hem de fer mobles, hem de fer tal, hem de fer qual. I, sí, en l'època, sobretot, després de la guerra, pues, dient, home, aquí no anem a ser menys que en Finlàndia, anem a ser autàrquics, a tindre tota la fusta que necessitem. Necessitem fusta? Pues fusta. Necessitem tal? Pues tal. Pues aquí també, fusta. Pues anem a plantar fusta al monte. Per tant, vol dir plantar arbres que creixin ràpidament i que produeixin molta fusta en poc temps. I això que són, té un nom, té pins i té eucaliptus, en el qual, a tallar tot allò, posar pins i eucaliptus. En el qual, al poc de temps, en les zones mediterrànies, incendi segur. 30 anys, quan el pilla, diu, ja estic bé, en sou, no sigui que vinga la carrasca i me desplace, pot enfocar tot. Culepe jo, culepe tots, s'ha acabat. I comencem a tindre els incendis contínuament, contínuament, a banda que és una cosa endèmica de tot el clima mediterrani, tindre incendis forestals. Però damunt d'aquí estem afavorint-los, estem plantant foc. No hi ha... Ara, afortunadament, diuen, no, anem a replantejar-nos. Per què volem el monte? Per produir fusta, però si aquí no podem ser Finlàndia. Aquí no hi ha obvia, per molta que vulguem, encara que creixin sense incendiar, si tinguem un bombero al costat de cada pi, encara així, produiríem molt poqueta, mos resulta més barata comprar-la directament a Noruega. En la qual cosa, també apareix, diguem, que econòmicament és una barbaritat. I el monte comença a ser, diguem, entès com algo diferent, algo que conserva el sol de terra, que permet la recàrrega dels aqüífers, que permet que tinguem aigua corrent sana i bona en casa, i no aquesta espècie de coses que tenim que ja que venen com venen, perquè no estan ni filtrades ni acumulades en les reserves aquàtiques, subterrànies ni res. Llavors hi ha un replantejament, per una part econòmic, per una altra part de sensibilitat i per altra part de que realment estan variant les relacions que se tenen a la natura. Jo en aquest aspecte soc relativament optimista, en totes les moderacions, i encara que tots els anys tinguem incendis i mos encengam, diguem, de fúria internament de veure com estem, però jo crec que caminem en bona direcció si seguim sensibilitzant-nos col·lectivament, reflexionant sobre el paper que ha de jugar la natura en la nostra vida, que no és una cosa tan sols decorativa o tal, sinó algo més important que afecta, diguem, la vida quotidiana, des de l'aigua que bevem a les condicions de la, quan passegem i el dia que fa vent, que no hi hagi pols arrastrant-se de terra, de coses tan evidents com aquestes, i en conjunt que econòmicament ja jo crec que va perdre la necessitat de destruir la natura per a progressar. Avui en dia tenim ja coneixements suficients i tècniques suficients com per a no precisar necessàriament la destrucció de la natura per a la pervivència de la civilització. Podem arribar a equilibris si dosifiquem, si organitzem i si ho fem tot bé. Això és. Però qual fa falta saber i tindre sensibilitat. Serien les dues. Por favor, sí. Quería preguntarle eso, estas plantas que tienen tantos pinchos, sí, la plantas, sí,
esa que dice de la zarza amarilla. Ah, la zarza amarilla. Sí, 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 sí. Pero eso se puede plantar así en alguna tapia para resguardar también. Para ver igual. Sí, sí, ese es. Aquí, aquí en castaño, aquí en castaño se pueden plantar. Sí, sí. Pero es que eso me interesaría. Pues. Porque tengo un patio que ya me han pagado 20. Sí, sí. Pues es una planta que no dejará pasar. Sí, y he visto que sí. Si se enrama, ni costará ningún pasar, efectivamente. Una maceta, una maceta, y después ella se engancha. Ya se va a meter para arriba. Efectivamente. Ah, pues sí, sí. ¿Y dónde se encuentra? En el monte, buscar una y agarrar la fruta, el fruto y. Eso no, la semilla. La semilla, plantarla y ya está. Y ya sola, es una planta resistente. Pues sí, sí que es una planta. Y además la zapatilla, que es comestible, es muy sana, etc. Claro, es estupendo. Estupendo, estupendo. Ha sido todo muy curioso, muy bonito. Gracias. Ya está. Os conté la última només. Lo dije porque es que probablemente, además de estos aspectos, estas cosas más o menos curiosas de la natura, les plantes influyen en nosotros culturalmente de una manera tremenda. I moltes de les coses que fem de manera rutinària tenen que veure en les plantes des d'un punt de vista simbòlic o mitològic o religiós o senzillament cultural en termes altres. Tots estem acostumats a que quan anem a les bodes, quan deixen els nòvios, li tirem arròs. I no hem preguntat alguna volta per què li tirem arròs, si no li tirem fesols, cigrons, meles, jo crec, creïlla, no? Una perquè li podia fer mal, evidentment, però podíem no tirar res, podíem no tirar res. O podíem tirar pètals de roses, jo què sé, que era també molt soc. Podíem tirar paper, podíem tirar el que vulguem. Però tirem arròs. Tirem arròs. I això no és una moda passatgera, ni és una mania de ningú, té un significat més profund. Té un símbol molt bonic que vaig a comentar-vos un poquet més. Abusaré un poc de la vostra paciència i us contaré. Ho dic com a exemple de que moltes altres plantes estem usant-les contínuament. Hem perdut un poc el simbolisme de per què fem així ús en front d'elles. En el cas de l'arròs, l'arròs no és un cereal propi d'aquí. Vull dir que ve importat que inicialment era de l'extrem orient. D'allí el van dur els àrabs, i els àrabs van dur quan porten una cosa, no solament se porta la matèria, sinó se porta la paraula, que és la designa, per exemple, els àrabs li diuen arrús, no hi ha quedat arròs, hi ha arrús, i portaven també, junt amb ells, el simbolisme d'aquest plat. Per aquest, diguem, com els pobles que originalment havien cultivat l'arròs, quines propietats li havien assignat. I diuen, en la Índia, que era una de les zones productores d'arròs, dia que quan el déu Shiva, que era el déu més important del panteó hindú, es va enamorar d'una mortal, d'una dona mortal, aquesta, en prou perquè li provara el seu poder, li va demanar que li fera algun aliment del qual no es cansara mai, que pogués menjar-lo tots els dies de manera diferent, perquè això li provaria que ella era també capaç de fer del seu amor per ella algo diferent tots els dies. Algo tan bonico que no caiguera mai en la rutina. El déu Shiva ho va intentar però no ho va aconseguir. I la dona mortal de pena va morir. Allà va caure, damunt la tumba, va créixer una planta nova desconeguda fins aleshores. Eixa planta era l'arròs. Que d'alguna manera simbolitzava eixa doble virtut que haurien de tindre tant les plantes com la pròpia mort. De poder variar tots els dies contínuament sense per això tindre el perill de caure en la rutina, fer-ho sempre bonic, fer-ho sempre alt i no caure en la rutina. Per això quan els nòvios es casen, nosaltres li tirem arròs, perquè estem desitjant-los que igual que de l'arròs podem fer cada dia un dinar diferent, que no se parega res a l'anterior, que mos sorprenga gratament, que mos evite la rutina i diguem el cansanci per avorriment. De la mateixa manera, quan li tirem arròs als nòvios, estem dient que la seva estima sigui com el de l'arròs, cada dia diferent, cada dia nou, cada dia més bonic. Per tant, sempre en les plantes, no únicament està la qüestió estètica, la qüestió ecològica importantíssima, sinó un aspecte cultural tremendament important. Parlem en les plantes, i a vegades ens parlem entre les plantes i vosaltres d'una manera
molt característica, que és el que defineix qualsevol grup en aquest cas. Doncs pues gràcies per l'atenció. Gràcies. Si algú vol un pressupost, preguntar-me després, venim aquí i xerrem.